Per respondre, té la paraula l'honorable senyora Joana Ortega, vicepresidenta del Govern i consellera de Governació i Relacions Institucionals. Sí, gràcies, diputada. Miri, en primer lloc, com pot imaginar, el capteniment del govern envers el món local és de ple suport, no? I això passa primer per afrontar els canvis legislatius necessaris, i això significa la llei de governs locals, per tant, marcar competències per poder després marcar finançament, i també significa trobar aquelles eines necessàries per fer que realment els serveis que prestin siguin el més eficients possibles. I també per crear aquells entorns necessaris per reactivar l'economia, perquè també des dels ajuntaments s'ha de lluitar contra la crisi econòmica com a agents actius.